Bona nit, senyores i senyors. Molt bona nit. Bueno, què es pot dir d'en Charles Bukowski? Charles Bukowski, Marta. Charles Bukowski. Charles Bukowski. Charles Bukowski. Charles Bukowski. Quin fenomen, quina bèstia. Charles Bukowski. Ara, vull-te dir, Charles Bukowski s'encenen els llums. Mare meva, en Charles Bukowski. Els seus personatges, com ens els ha presentat? Sempre són personatges desarrelats, personatges foscos, bevedors, borratxos. Efectivament, Marcel. L'alcohol sempre ha sigut un element imprescindible en l'obra de Charles Bukowski. Sí, senyora, sí, Marta Rivera, sí, perquè els seus efectes negatius servien per manipular, enganyar, mentir. Sí, però per una altra part, els seus efectes positius sempre han servit de símbol de juguesques, orgies, festes desenfrenades i celebracions de tots tipus! Ja tens en Bukowski dintre, Marta, ja la tens. Ja hi és. Ui, tal. Sí, senyores i senyors, amb el vostre permís, us volem oferir una petita demostració de lo que seria una borratxera bukowskiana amb 12 etapes. Foli de música. Etapa número 1. El xistós. Un chiste. Son dos amics que es troben y un y le digo al l'altre, dice, oye, un pajarito me ha dicho que te drogas. Y l'altre li diu, el que te drogas eres tú, que oyes hablar los pajaritos. Etapa número 2. L'intel·lectual. Home, un intel·lectual està clar que és algú que agafa un concepte simple i el desenvolupa de manera complicada, oi? En canvi, un artista és el que agafa el que seria un concepte complicat i el desenvolupa de manera simple. Això és un artista. Tu has llegit en Tu has llegit... Bukowski. Bukowski, tu has llegit o què? Etapa número 3. El ploramiques. No sé què em passa, hòstia. Ploro i no sé per què. Quina merda, avui no és el meu dia, Avui, el que és avui, ni la meva setmana, ni el meu mes, ni el meu any, ni la meva puta vida ho és avui. Quina merda de vida que ens ha tocat, hòstia. Com veieu, qualsevol motiu és bo per plorar. És que, la veritat, Marta, Sí, digue'm. ja ho deia en Bukowski, l'home neix per morir. Ja? Sí, ja està. Molt bé. Etapa número 4. Gandhi. Bueno, fem l'amor i no la guerra, collons. Això ho havia de dir jo. Perdona, Marta. És que m'he perdut. Estimem-nos tots i totes per igual! Ara! És que això de l'amor em pot... Despullem-nos! Sí, despullem-nos, home. Fotem l'amor aquí, una orgia, home, què carai. Sí, qui comença? Sí, home. Ja ho deia, mira, l'home ha nascut per no treballar. Això és el que deia en Bukowski. Era llest el cabrón. Era llest, Era un fenomen. L'home vol viure bé sense treballar, amb dos collons. Què? Vinga, au, a dormir, cap a casa a les 10,
Ah, Déu meu, qui el va parir? Hòstia, era un coco, aquest tio, un coco, una bèstia. Bueno, va, seguim o què? Sí, perdó. Etapa número 5. Rocky. Rocky, què vols, hòsties, o què? Va, vine aquí, si tens collons, va, vine aquí, home, vine aquí. Què passa? Tu què mires? Què vols? Uepa, tranquil·la. Etapa número 6. Donald Trump. Pago jo! Pago jo! Barra lliure per tothom, cerveses aquí, vinga, barra lliure. No hi ha barres igual, no hi ha barres igual. No passa res, pago jo. La diferència entre un valent i un covard, ja us ho dic jo. La diferència entre un valent i un covard és que el covard... Allà un llenguatasso que li ha fotut, se m'enganxa la llengua. És que el covard s'ho pensa 2 vegades abans de llançar-se als lleons. En canvi, un valent, un valent no té ni puta idea del que és un lleó, saps què vull dir? Clar, la diferència és aquesta, bàsicament. Vinga, va, anem a saltar al Capitoli o què? Va. Immediatament tindrà una llacuna mental, amnèsia total. Jo no he dit en cap moment anem a saltar al Capitoli, He d'anem a salvar el Capitoli, Salvar que saltar, Hi ha una gran diferència aquí, Etapa número 7. La pèrdua de dignitat. Ole, clar que sí, vinga, va! La pèrdua... Passa-me-la, Xavier, va, Feliu, fot-li canya, hòstia! Uita, quin va parir, uita, ja la tinc aquí. Ole! La pèrdua de dignitat, què et sembla? Ole! Va, que portem 2 anys sense celebrar les fires de Sant Narcís, collons, que es noti, home! Vinga, gata fondo, vine aquí, guapa. S'ha fotut moltes operacions, aquesta tia. Tires o no? Ara va. Vinga, va, celebrem aquí les fires, ole! Ara! Passa-me-la, porta-la cap aquí, home! Passa-me-la, porta-la cap aquí, home! No la rebentarà! La mare que em va parir! Porta-la, no, que no podem baixar, Marta, vine cap aquí, no podem baixar! Vine! És que si no, no acabarem mai aquí! Vinga, cap aquí! Etapa número 8. La pèrdua d'equilibri. Uepa, ui! Mare de Déu, quin mareig que porto! Vine cap aquí. Etapa número 9. L'etapa coneguda com a Jacques Cousteau. Etapa número 10. Però també la tornada a casa, coneguda com a Godzilla o mort vivent. Etapa número 11, el baixón. O apagada de fusibles. Etapa número 12. El penediment. No penso veure mai més. Ho tinc claríssim. Jo tinc una edat d'aquestes coses que no les penso fer mai més. El problema de la beguda és que quan tens una pena, un desastre, clar, veus per oblidar. En canvi, si tens una alegria, veus per celebrar-ho. I si no passa res, veus per què passin les coses. M'entens? Aquest és el problema de veure. I finalment, i per acabar... Què? La recaiguda! No penso recaure. No penso recaure. Un home ha de lluitar tant a la vida que de vegades se n'oblida de viure-la.
No penso veure mai més. Tómate esta botella conmigo. No, no em facis això, Marta. Y en el último trago me besa. No, no, no m'ho facis això, Marta. Esperemos que no haya testigos, por si acaso te diera vergüenza. Y si un día sin querer tropezamos, no te avances ni me hables de frente. La mano nos damos y después que murmure la gente. Tómate esta botella conmigo. Sí, Folli. Y en el último trago nos vamos. Salut. Gràcies. Gràcies. Ja l'agafo. Gràcies.